Els veïns, els marinals, van alertar el cos policial de la forta olor que feia des de feia diverses setmanes. La policia municipal va decomissar 186 plantes de marihuana a un pis del carrer de les Antilles. Els agents van identificar la zona on s'amagava el cultiu. La policia va aconseguir entrar al domicili amb el consentiment de l'inquilí de 42 anys. Es van instruir diligències judicials per un presumpte delicte contra la salut pública. A més, es va trobar punxada l'electricitat del pis, que feia servir per a la plantació.